Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Primer de tot, donar-vos les gràcies perquè ja som més de 300 subscriptors al canal. I encara que sembli una tonteria, per mi és molt important i em fa molta il·lusió. I per cert, us agrada el que està sonant? Doncs m'agradaria donar les gràcies al grup El Ventilador per deixar-me utilitzar la seva cançó. Segona notícia. Avui estrenem nou blog dins del canal. I què trobarem en aquest nou blog del canal? Doncs trobarem comparacions entre gralles, entre fustes, materials, canyes i coses vàries d'aquest estil. I ara sí, sense més preàmbuls, avui m'ha arribat aquest paquet d'aquí que té alguna a veure amb la gralla. Què us sembla si l'obrim? Bé, doncs aquest és el paquet. Procedim a obrir-lo. I aquí tenim una caixa a l'interior. Doncs això és el que hi havia a dins de la caixa. Una caixeta que posa antius i un paperet que posa: en un sobre de color blanc hi trobareu una inxa de regal. Es tracta d'una inxa que té algun defecte estètic, però, tot i això, va molt bé. Esperem que les inxes us vagin molt bé. Doncs aquesta és la caixa que hi havia dins del misteriós paquet. I si us sembla, continuarem obrint-la. Doncs, si us sembla, continuarem obrint la caixa. Veiem que tot el que és el packaging està molt ben cuidat, amb el segell. Aquesta entenc que és aquella canya que posava que simplement té problemes a nivells estètics. I les 4 canyes que he demanat. Totes amb el seu sobret i, com podeu veure, amb un adhesiu transparent. Molt bona presentació. D'entrada, obrir el paquet doncs, és una experiència bonica, no és allò que t'arriba de qualsevol manera, està tot molt ben cuidat. Vaig demanar 4 canyes, m'ha vingut una extra. Si us sembla, comencem a obrir les canyes. La primera canya... La primera canya que obrirem fa fins i tot cosa, obrir-ho malament. Si us sembla, la primera canya és aquesta d'aquí. La segona canya, que és aquesta d'aquí. I després les dues altres canyes que vaig agafar, venen amb un gomet. Bé, tot molt ben presentat, és que és impressionant. Moltes felicitats. I aquestes són les dues altres canyes. Si en cas aquesta és la mateixa, vull dir que no l'obriré, obrirem una de cada i després obrirem aquesta, que és la de que ens ve de més a més. I ara em direu: Jaume, i quines canyes, quines inxes has comprat? Doncs he comprat aquesta inxa, que és una inxa normal per gralla seca o dolça, és igual, ficava que era una inxa normal. Després he agafat aquesta, que és un model que es veu que ha fet amb Manu Sabater. I per últim he agafat aquesta, que és una inxa per gralla baixa. I ara, si us sembla, després les provarem. Doncs bé, aquesta és la seva pàgina web. Veiem que té un inici on posa que totes les inxes que es venen provades i llestes per tocar. Dubte, doncs, té un WhatsApp per poder fer preguntes, etc. I per compres superiors a 10 inxes té enviament gratuït. Aquests són els models que hi ha per ara. Jo n'he agafat una d'aquestes, una d'aquestes de color rosa, i aquesta de gralla baixa. És tan fàcil com posar la cistella i fer la compra.
Bueno, té una mica més d'explicació sobre la canya, sobre el procés de fabricació. També té, una mica ens explica el tema del control de qualitat, té aquí algun vídeo, i això que m'ha fet molta gràcia, que és el fusar les inxes afòniques, suposo que és tot allò que descarta, no? Doncs acaba tirant-ho. I fins té una part de consells, doncs cal remullar un xic l'inxa abans de tocar, cosa que no crec que faci, perquè tampoc tinc temps ara a remullar-la moltíssim i tocaré com pugui. Bueno, regulació de l'obertura, tipus d'obertura, no? Un grapat de consells que poden estar prou bé. I sobretot això dels raspats ja ho hem parlat en el curs bàsic de gralla, que el teniu en el canal. I després té el contacte per si vols contactar amb ell. No sé, m'ha agradat molt la botiga i per això vaig decidir-me a veure de provar les seves canyes, que ara veurem com van. Com dic, jo no les posaré gaire en remull, intentarem anar a lo matxaca a veure com sona.